Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 13. El camí seguia amb alguns revolts que feien alentir la marxa, ara de pujada, punt i seguit. El camí seguia amb alguns revolts que feien alentir la marxa, ara de pujada. El paisatge era ple de pins envoltats d'ufanosa vegetació, punt i seguit. El paisatge era ple de pins envoltats d'ufanosa vegetació, punt i seguit. De tant en tant, encreuava amb algun vehicle, no es divisava cap poble en quilòmetres, punt i seguit. De tant en tant, encreuava amb algun vehicle, no es divisava cap poble en quilòmetres, punt i seguit. Superat el coll, després de la baixada, quan el camí esdevingué planer, continuava plovent, ara amb més intensitat, punt i seguit. Superat el coll, després de la baixada, quan el camí esdevingué planer, continuava plovent, ara amb més intensitat, punt i seguit. El parabrisa del cotxe es balancejava a un cantó i l'altre i expulsava l'aigua a dreta i esquerra frenèticament, punt i seguit. El parabrisa del cotxe es balancejava a un cantó i l'altre i expulsava l'aigua a dreta i esquerra frenèticament, punt i seguit. Extremant la prudència, vaig recordar el que deia el meu avi, . Extremant la prudència, vaig recordar el que deia el meu avi, . Pel juny, cada gota com el puny, punt i seguit. Pel juny, cada gota com el puny, punt i seguit. El vent que bufava s'endungué els núvols ràpidament. La pluja afluixà i llavors afluixà també el vaivé del parabrisa. Punt i a part. El vent que bufava s'endungué els núvols ràpidament, la pluja afluixà i llavors afluixà també el vaivé del parabrisa. Punt i a part. El sol lluïa de nou i al meu davant es projectà un immens arc de Sant Martí, com un regal màgic de la natura a tot color, punt i seguit. El sol lluïa de nou i al meu davant es projectà un immens arc de Sant Martí com un regal màgic de la natura a tot color, punt i seguit. Vaig abaixar el vidre de la finestreta de la meva esquerra per respirar l'olor de terra mullada mentre gaudia de l'espectacle, punt i seguit. Vaig abaixar el vidre de la finestreta de la meva esquerra per respirar l'olor de terra mullada mentre gaudia de l'espectacle, punt i seguit. Les roselles i les espigues vora el camí i ellen estabornides per la força de l'aigua, punt i a part. Les roselles i les espigues vora el camí i ellen estabornides per la força de l'aigua. Punt i a part. Amb l'ajut del sol lluitaven per eixugar-se ràpidament i erigir-se altives de nou. Punt i seguit. Amb l'ajut del sol lluitaven per eixugar-se ràpidament i erigir-se altives de nou, punt i seguit. Un cartell indicador m'anuncia que estava arribant al poble, punt i seguit. Un cartell indicador m'anuncia que estava arribant al poble, punt i seguit. No havia posat en marxa la ràdio en tot el viatge, me n'havia oblidat, jo que no sé conduir sense música, punt i coma. No havia posat en marxa la ràdio en tot el viatge,
coma. Me n'havia oblidat, coma. Jo que no sé conduir sense música, punt i coma. La bellesa d'aquell paisatge m'havia absorbit, punt i final. La bellesa d'aquell paisatge m'havia absorbit, punt i final.